I dimecres que ve arrenca la vacunació massiva de la població de Menorca. El recinte firal de Mahó i la sala multifuncional Canal Salat de Ciutadella s'estan acabant de preparar per dur a terme aquestes vaccinacions. En primer lloc, les rebran la població menorquina d'entre 55 i 45 anys i per aquest ordre de major a menor. El funcionament serà que el servei d'infovacunes telefonarà a aquests ciutadans per donar cita, però més endavant seran els propis ciutadans que podran telefonar per demanar hora. L'horari serà de 8:30 a 10 de la nit de dilluns a diumenge i els dos espais tindran una capacitat d'operativa d'un total de 2.000 vacunes diàries, però al principi aquesta capacitat es reduirà a la meitat perquè es desconeix el ritme pel qual aniran arribant les dosis. En total, l'àrea de salut de Menorca té previst vacunar un total de 52.000 persones, que són totes aquelles, tots aquells ciutadans majors de 16 anys. A Balears hem de destacar que ja s'han administrat un total de 100.000 dosis i en les darreres 24 hores s'han posat 5.000 vacunes, la major xifra assolida en un dia fins ara. La velocitat en què podrem fer dependrà, ja saps, això és una cadena que no comença a Balears, sinó que comença a nivell de govern d'Espanya, que comença a nivell d'Europa, i en funció d'aquestes serà la nostra resposta que podrem fer. Para las dos líneas que abrimos aquí son cuatro enfermeras, un auxiliar o dos, estamos valorándolo, y una coordinadora de enfermería. Esto sería por turno, ¿vale? O sea, cuatro por la mañana, cuatro por la tarde, y lo mismo aquí que en Ciudadela, porque inicialmente abrimos dos líneas en cada puesto. A medida que vayamos abriendo líneas, iremos aumentando el personal.